Ara pareix que sí, doncs moltes gràcies. Sembla que me toca el paper d'amfitrió com a responsable de Labora. Suposa que des de l'administració allò que resulta més senzill és tindre una idea, després posar-la en pràctica la cosa ja se complica una miqueta, això ja és més difícil. A Valem Territori era una idea d'aproximar al territori les polítiques d'ocupació, se va tindre la idea. Semblava difícil, però vam aconseguir posar-la en marxa i això hauria sigut absolutament impossible sense el concurs entusiasta de les universitats públiques, dels agents socials i dels agents econòmics que ens acompanyen avui així també, sobretot des dels territoris, des dels ajuntaments i des dels pactes per l'ocupació i també, òbviament, des de l'equip de Labora. I això ja era molt, però encara faltava una segona part que era desenvolupar aquesta idea i d'alguna manera és el que se presenta avui en aquest recull del conjunt d'estratègies per a l'ocupació fet d'una manera absolutament territorialitzada, com dèiem, que al final és una cosa que sempre recorda el conseller Climent, i més D més I més la T de territori, perquè tenim un territori que és molt divers i és dispers i és diferent, i si no adequem les necessitats formatives a les realitats econòmiques del territori, doncs segurament no estem fent allò que s'espera d'una administració pública. Insistir en que l'administració pública en aquest cas tampoc seria capaç de fer-ho sense la col·laboració amb els empresaris, amb els sindicats, amb els ajuntaments i amb les universitats públiques, i jo com a anfitrió he de posar també en relleu el talent de la gent de casa i, si se'm permet, posar l'exemple de dues persones, una de la casa i una de fora de la casa, però que al final ja no saps si també és de la casa. Per un costat Jorge Mosilla, que fa més hores que un rellotge així a casa nostra, i per un altre costat Rocío Briones com a directora responsable d'este projecte, que són les dues persones que unen els seus equips, tant de la universitat i de les altres universitats, com en l'equip intern de Labora fan possible esta realitat. Jo li cedís la paraula a Jorge Mosilla que ens presenta el document. Gràcies. Honorable conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, senyor secretari autonòmic d'Ocupació, director general de Labora, directora general d'Ocupació i Formació, representants de sindicats i empresariat, directors i directora territorials, companys de les universitats d'Alacant i Jaume I de Castelló, senyores i senyors. Una publicació sobre estratègies entorn del mercat laboral dissenyades des del territori valencià constitueix un referent per a aquells projectes que tinguen com a temàtiques l'ocupació i la innovació territorial. Al llarg del passat 2020, un any especialment singular i excepcional per la incidència del Covid-19, el confinament obligat i la necessària adaptació a la nova normalitat, s'ha desenvolupat una iniciativa coral impulsada per Labora que ha tingut com a objectiu general la redacció d'un document estratègic destinat a millorar l'ocupació mitjançant polítiques adaptades a les singularitats dels diversos territoris. Parlem d'estratègies, de mercat laboral, de polítiques d'ocupació, de singularitats i trets particulars de cada territori. Tots ells constitueixen fonaments del programa Avalem Territori. A conseqüència del desenvolupament del programa Avalem Territori durant el període 2016-2019, s'han abordat diverses accions que han pretès millorar les condicions del mercat laboral des de la perspectiva territorial, una vegada identificats trets de cadascun dels territoris tractats. D'aquesta manera han adquirit protagonisme els diagnòstics territorials, comarcals i supramunicipals, així com la redacció d'estratègies plantejades per les àrees funcionals existents en la Comunitat Valenciana. De la mateixa manera,
es van dur a terme en el transcurs del període 2017-2020 diverses accions complementàries que han contribuït a donar forma al denominat Laboratori Territorial de l'Ocupació Valenciana. Ens referim, per exemple, a la redacció d'estudis sectorials, a diverses anàlisis de la innovació territorial, a les necessitats formatives i al seguiment i l'avaluació dels projectes experimentals. Accions amb un objectiu comú, millorar el coneixement del mercat laboral valencià, les seues necessitats, les seues potencialitats. Amb tot, es van proposar que, seguint les pautes de la planificació estratègica participada, el programa Valem Territori de Labora, al llarg del 2020, havia de contemplar entre les seues accions prioritàries el disseny d'estratègies destinades a beneficiar les condicions del mercat laboral, no sols la creació d'ocupació, sinó unes circumstàncies favorables, allunyades de la precarització o de la temporalitat. Per això, es va optar per recórrer a equips tècnics d'experts, acords territorials per l'ocupació, els que han tingut la comesa i la responsabilitat de dissenyar i donar forma a les estratègies. D'aquesta manera, presentem un projecte on els acords per l'ocupació han protagonitzat sense dubte un procés impulsat per Labora per a ells i dissenyat per 3 universitats públiques valencianes per a ells. Ens referim als 8 acords territorials castellonencs dels ports, Castelló Nord, Maestrat Litoral, Plana Alta Nord, Castelló de la Plana, Pacte Ceràmic, Mancomunitat Espadán-Mijares i l'acord territorial de l'Alto Palacio. Al·ludim als 11 acords territorials valencians del Camp de Morvedre, Pactem Nord, Pacte de la Ciutat de València, Acord Horta Sud, el Rincón de Muz, el Camp de Túria, la Olla de Vinorxiva, la Ribera del Xúquer, la Safor, Acord Territorial de l'Interior Tierra del Vino i la Costera la Canal de Navarrés. Apuntem, finalment, als 7 acords territorials alacantins, com les àrees funcionals d'Alcoi i la Vall d'Albaida, no alicantina, la Marina Alta, la ciutat d'Alacantí, Els i Vega Baja, als quals s'ha sumat recentment el de l'acord territorial del Vinalopó. En total, 26 iniciatives territorials locals, supramunicipals, que comparteixen totes elles l'interès de millorar els seus respectius escenaris socioeconòmics. Per la seva part, les universitats participants, Alacant, UGI Castelló i València, van ser les institucions acadèmiques que van proporcionar les metodologies i l'assessorament tècnic necessaris per abordar aquestes tasques. D'una manera sintètica, aquest acompanyament tècnic, a vegades moltes personalitzat, ha consistit a tindre en consideració, d'una banda, la perspectiva del desenvolupament territorial. Per això es va recórrer al valor adquirit dels recursos tan diversos en els nostres territoris, a les xarxes implantades a les nostres comarques i als processos d'innovació territorials, amb un denominador comú, la incorporació de canvis destinats a millorar la qualitat de vida de les societats locals. D'altra banda, es va proposar facilitar i potenciar mecanismes que afavoriren la participació. D'aquesta manera es van emprar tècniques de participació que van facilitar la col·laboració dels diversos agents que interactuen en els respectius territoris, com són els tècnics de diverses disciplines, representants sindicals, representants d'organitzacions empresarials, entre altres. I tot això en un escenari molt complicat, igual que inesperat, com va ser la incidència del Covid-19. D'ací ve que les entrevistes i les reunions en línia van adquirir un protagonisme inusual. Finalment, es van proposar unes fases de treball ben diferenciades, subjectes al principi de la planificació estratègica i al bagatge dels projectes abordats prèviament en el Laboratori Territorial Valencià per a l'Ocupació, un format triat per al desenvolupament del projecte Avalem Territori. D'ací ve que s'acometeren les labors de diagnòstic integrat i de disseny dels plans d'acció. Es tracta de 26 estratègies amb estructures generals similars, comunes, però amb resultats diferents en funció, precisament, de les singularitats territorials. Ha constituït un procés laboriós, participatiu, il·lusionant i intens que, a més, ha incorporat
l'escenari socioeconòmic derivat del Covid-19. L'escenari imposat per la pandèmia en el transcurs del període març i juny de 2020, que es va materialitzar en el confinament generat per el Covid-19, i la necessitat d'avançar amb les diverses tasques integrades en el projecte Avalem Territori en l'exercici 2020, van obligar a reformular parcialment el pla de treball dissenyat per a garantir l'assessorament previst per part dels equips universitaris als equips tècnics dels pactes i acords per l'ocupació, recollit en el conveni subscrit amb Labora. Aquest assessorament suposava tant accions de consell i assessorament en la formulació d'estratègies per a cada pacte, com actuacions d'orientació i guia per l'anàlisi i balanç formatiu per a cada territori. Per a dur a terme aquestes tasques, atesos els requeriments de l'estat d'alarma, es va decidir desenvolupar les respectives tasques mitjançant mitjans telemàtics. Per això, es va sol·licitar informació sobre la predisposició de mantindre tant reunions virtuals com consultes particulars. Així mateix, es va sol·licitar informació sobre els mitjans de comunicació amb els quals comptaven els equips tècnics dels pactes i la disponibilitat dels mateixos, amb la finalitat de substituir les reunions presencials mensuals que estaven programades en cada territori. L'escenari socioeconòmic dels territoris valencians a conseqüència de l'impacte del Covid-19 va generar la necessitat d'incorporar l'anàlisi dels seus efectes en el mercat laboral valencià. En aquest sentit, les accions que s'estan duent a terme en el projecte Avalem Territori precisaven la incorporació dels resultats d'aquestes anàlisis. Concretament, es va proposar que els equips tècnics que estaven realitzant els informes relacionats amb les estratègies territorials per l'ocupació procediren a l'estudi de la incidència del Covid-19 en els seus respectius territoris. I en aquest sentit, s'han realitzat les següents accions. Primer, identificació de la dimensió dels efectes de la crisi generada, atur, tancaments d'empreses, modalitats. Segon, descripció de l'escenari territorial a partir del Covid-19, paràmetres estadístics de referència. Tercer, dinàmiques econòmiques i socials després del confinament del període març-maig. Processos, incidència en el mercat laboral. I finalment, quart, accions futures dirigides a resoldre els problemes detectats tant econòmics com socials. Els resultats d'aquest procés desenvolupat al llarg del 2020, recollits en la publicació que avui presentem, són satisfactoris i innovadors. En primer lloc, per les virtuts del propi procés oral en el qual han participat Labora, les Universitats de València, Alacant, Uig i Castelló i els 26 pactes per l'ocupació de manera coordinada. Es tracta d'un procés grupal, col·lectiu, en el qual han participat nombrosos actors territorials, sindicats, empresaris. Permetem-me que destaque com a mínim un parell de xifres que il·lustren aquest esforç. Per una banda, calculem en més de 150 reunions parcials i focus group repartits pel territori d'Avalem Territori. Per altra banda, hi han participat directament en el disseny i la redacció de les estratègies almenys 80 autors i autores. En segon lloc, per la naturalesa de les estratègies dissenyades que atenen les diferents realitats territorials de la comunitat valenciana. Ens referim als processos relacionats amb l'interior i el litoral, amb el sistema rural i l'urbà, amb la despoblació i la concentració demogràfica, amb els processos d'especialització econòmica en sectors com l'agricultura, la indústria, el turisme o el sector logístic, així com les demandes formatives derivades d'aquests processos. La comunitat valenciana és un conjunt de territoris diversos i aquestes diferències territorials reclamen estratègies i polítiques adaptades a aquestes realitats. D'així ve que una anàlisi assossegada de les diverses estratègies formulades per diferents acords territorials es permeten diferenciar la seva caracterització a manera d'estratègies tipus que obeixen a la nostra diversitat territorial. Per exemple,
Estratègies d'ocupació per a territoris metropolitans. Estratègies per a territoris amb estructures econòmiques diversificades. Estratègies per a territoris innovadors o estratègies per a territoris afectats per la crisi del sistema rural tradicional i la despoblació. En tercer lloc, perquè constitueix un instrument eficaç per al coneixement dels nostres territoris, les seues necessitats i les accions a dur a terme en matèria d'ocupació. Unes eines, sense dubte, útils per a la vora i, sobretot, per als acords territorials per l'ocupació elaborades pels propis pactes. La relectura dels 26 documents recollits en aquesta publicació ens permet identificar les nombroses accions que formen part de les estratègies, totes elles amb l'objectiu d'establir un camí comú amb plantejaments des dels territoris. Voldríem finalitzar les nostres paraules i en nom dels meus col·legues Núria Graner, de la Universitat d'Alacant, i Vicente Budí, de UGI Castelló, el nostre reconeixement als qui han format part d'aquest procés estratègic i de la publicació resultant. Participació, col·laboració, implicació i fins i tot complicitat han sigut part de la guia del nostre treball, així com de la resta dels que han participat. La publicació que avui presentem es mereixia un acte com aquest, amb el representant del Consell de la Generalitat. Per això, moltes gràcies, honorable conseller. Som conscients, els acadèmics, però també els tècnics dels acords territorials i els que tenen la responsabilitat d'impulsar aquest projecte, que formem part d'un procés estratègic que roman obert en el transcurs del 2021 i ara en avant s'anirà implementant. Esperem que el mercat laboral valencià vagi experimentant les millores desitjades. Desitgem que la labor d'acompanyament de les universitats continuï sent una fortalesa del laboratori territorial. Confiem en el bon fer dels responsables de la vora i equips tècnics dels acords territorials i pronostiquem que aquesta iniciativa grupal, coral, és la clau del desenvolupament socioeconòmic dels nostres territoris, de les nostres societats locals. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jorge. Volia agrair també la presència dels companys de la formació professional, de l'altra formació professional, de la vacunada. En la primera intervenció potser ha semblat que era un despiste, no era un despiste, ho he fet expressament, m'he deixat el conseller per al final perquè crec que als diferents organismes als que m'he referit, a la vora, a les tres universitats, a la Jaume I, a la Universitat d'Alacant, a la Universitat de València, als agents econòmics i socials, als pactes territorials, hem treballat en peu d'igualtat, però crec que mereixia un apèndix a part el conseller, bàsicament perquè hi ha dues coses a agrair-li des de la vora i crec que compartirem tota la gent que tenim a veure en les estratègies que avui se presenten, que és, per un costat, la llibertat en la que ens deixa treballar, que això és un risc també per ell, però també la veritat és que ens facilita moltíssim les coses i això és molt d'agrair. Però això diguem que era la part fàcil, la part més complicada és que a més s'hi implica i està permanentment a sobre preguntant i li expliquem els detalls i per tant no només és que ens deixa treballar en llibertat sinó que a més defensa, recolza i ens dona suport i empenta en este treball. Per tant, moltes gràcies, tanca l'acte l'honorable conseller. Molt bon dia a totes i a tots i en primer lloc gràcies Enric per les teues paraules, però la veritat que he de dir-vos que plena confiança amb vosaltres, amb el treball que feu i sense confiança és impossible que les coses avancen, no? I per tant, torno a repetir, moltes gràcies, però
seguim treballant en la mateixa línia perquè crec que ens anirà bé a totes i a tots. Secretari autonòmic d'Ocupació, directora general d'Ocupació i Formació, representants de les universitats de València, de la UGI d'Alacant, representants de la Confederació Empresarial Valenciana i de UGT i comissions obreres, director territorial de València, representants de la FP, molt bon dia a totes i a tots. En primer lloc, i com crec que no pot ser d'una altra manera, vull donar la meva enhorabona a tot l'equip de les 3 universitats públiques valencianes, la de València, la Jaume I i la Universitat d'Alacant, que han participat en l'elaboració d'aquest llibre, d'aquest treball, i en especial a Javier Hermosilla per la seva tasca de coordinació. Crec que és important. També vull agrair a tot el personal tècnic d'administracions, organismes, entitats locals i comarcals, els quals han intervingut al llarg de tot el procés d'estudi i planificació estratègica i que han donat com a resultat aquesta publicació Estratègies per a l'ocupació des del territori. I també, com no, les gràcies a tot l'equip de Labora. Pense que l'esforç que heu realitzat, que el vostre esforç és importantíssim, ja que aquest treball ens permet formular estratègies de desenvolupament local i ocupació dissenyades des del territori valencià, tenint en compte les particularitats de cadascuna de les nostres comarques i constituint un referent per a aquells projectes que tinguen com a temàtiques l'ocupació i la innovació territorial. La conjuntura que estem vivint ens proposa nous reptes i ens depara oportunitats per reforçar la nostra economia i qualificar el món laboral. Jo diria que la pandèmia ens ha assenyalat la necessitat de reforçar i d'implementar les mesures per avançar cap a un model productiu més responsable socialment i ecològicament, aprofitant els canvis tecnològics. I per això, des de la Generalitat, el Consell del Botànic ha reforçat els incentius a la innovació i la competitivitat empresarial com un dels elements clau per al dinamisme de la nostra economia i del nostre territori. I en aquest context, tenint en compte com una variable més la crisi sanitària que estem vivint i les conseqüències en l'economia i l'ocupació, s'ha desenvolupat aquest treball posant el focus principalment, jo diria, en 3 àrees, i crec que d'alguna manera ho ha assenyalat Jorge Hermosilla. La identificació dels recursos locals per a la creació d'ocupació, els processos d'innovació amb capacitat d'impulsar el desenvolupament territorial i les xarxes que funcionen com a eixos vertebradors de l'activitat econòmica de cada territori. Aquest treball jo diria que és el fruit d'un procés d'anàlisi i d'investigació per territoris que ha permès elaborar una planificació estratègica amb una definició de les accions que integren cadascun dels 26 pactes per l'ocupació que per la seva flexibilitat s'anirà adaptant a les circumstàncies variables que puguen succeir-se al llarg del temps sobre la base de les àrees de treball establertes amb 3 objectius generals. El creixement intel·ligent assentat en el desenvolupament d'una economia basada en el coneixement i la innovació, perquè els avanços en la innovació són el vector necessari per a la millora de la productivitat i aquesta és la clau per a un desenvolupament sostenible i una millor ocupació. El creixement sostenible amb la promoció d'una economia que utilitzi més eficaçment els seus recursos, que siga verda i més competitiva per tal d'abastar un model energètic sostenible on s'impulsi la transició energètica cap a la descarbonització, apostant per l'economia circular, l'eficiència energètica i l'autoconsum. I el creixement integrador assentat en el foment d'una economia amb un alt nivell d'ocupació en la recerca d'una societat més inclusiva, cohesionada, justa, solidària, sostenible, transparent i participativa, basada en la dignitat de les persones i els seus drets. Jo diria que les oportunitats es multipliquen a mesura que s'aprofiten. Entenc
que aquesta experiència ha sigut sumament enriquidora i profitosa amb uns resultats molt satisfactoris i innovadors. Per això cal posar en valor el caràcter col·laboratiu, com molt bé s'ha comentat, i la capacitat organitzativa d'aquest procés, en el qual han participat de manera coordinada la Vora, les universitats i els 26 pactes per l'ocupació, una estructura de participació oberta i transversal que agrupa municipis, organitzacions sindicals, empreses i societat civil, treballant, com a mi sempre m'agrada dir, de baix cap a dalt, vertebrant el territori i amb el diàleg i la participació social com un dels atributs essencials d'aquest Consell en la concepció estratègica i implementació de les diferents mesures i actuacions que fomenten i faciliten el desenvolupament econòmic i la creació d'ocupació al nostre territori. També per la naturalesa de les estratègies dissenyades que responen a les diferents singularitats i realitats de cada territori, on es presenten perfils molt diferents, condicionats pel sistema urbà o rural, per si és interior o litoral, i per la diversitat de la nostra estructura econòmica comarcal, i perquè constitueix un instrument eficaç per al coneixement dels nostres territoris, les seues necessitats i les accions que són necessàries dur a terme en matèria d'ocupació. Unes eines, sens dubte, útils per a la Vora i per als pactes territorials per l'ocupació, amb la qual cosa es facilita la seva implementació. En definitiva, aquesta iniciativa ens permet veure les multidimensions que té el nostre territori, quin és el nostre capital territorial, quines són les relacions estructurals, funcionals, interpersonals i interinstitucionals, quins són els valors comuns, els sentiments i afectes que uneixen les persones als llocs i al territori, i que tot plegat va a determinar el desenvolupament potencial del mateix. Sempre és important tindre clar què és el que hem de fer des de les administracions, què hem de fer des de la gestió, des de la política. Jo sempre dic que hi ha dues premisses que hem de tindre sempre presents els que s'hi dediquem a treballar per la gent. La primera, la mateixa gent, les persones, i la segona, el lloc on viuen, és a dir, el territori. A més, com ja he dit, amb aquestes experiències es fomenta la participació activa, la innovació i l'obtenció de sinergies entre els distints agents implicats en les polítiques d'ocupació, que a la fi van a ser elements necessaris, jo diria imprescindibles, per a l'èxit de qualsevol política. Per això, estudis com el present, com el que presentem avui en el si d'Avalem Territori, són fonamentals per a entendre la realitat de la nostra terra i per a dissenyar les polítiques públiques adequades a cada lloc i en cada moment, i de la manera més eficient possible i en la recerca d'una ocupació digna i de qualitat. I acabe amb una frase de Sun Tzu que deia en l'art de la guerra. Diu que la disposició natural del territori és el millor aliat, i ell deia, per al soldat. Jo dic, per enfortir la cohesió social. Moltes gràcies.